La urbanització del passatge de l'Arc de Sant Martí a la Font d'en Fargues havia de començar al setembre, però haurà d'entrar al pressupost de l'any vinent perquè costarà més diners dels previstos. La notícia ha caigut com un gerro d'aigua freda entre els veïns. Asseguren que és un pas molt utilitzat per als que hi viuen, però també per als estudiants d'una escola i un institut que hi ha a prop. Que aquesta situació, que és un camí escolar i és un pas que es necessari como atajo para los vecinos, pues que las obras se hagan con carácter urgente. Els veïns denuncien que el paviment i el clavegueram estan en mal estat, manquen murs de contenció i l'aparcament no està regulat. Adverteixen també que aquestes escales són perilloses. L'any passat es va donar un pas important per posar al dia el passatge, va passar de privat a públic i els veïns pensaven que això acceleraria les millores. Ja fa un any i tot continua igual. Les senyalitzacions, el paviment, la muntanya, les escales. Reclamant la urbanització del carrer des de fa molts anys, però més intensament des del 2012, quan van presentar 200 firmes a l'Ajuntament. Ara volen que la reforma estigui enllestida abans de l'hivern, quan amb les pluges la situació es complica. Sin chorradas de estética. Y eso es